Molt bon dia a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos una vegada més. Aquest mes de desembre, i parafrasejant una part del títol del llibre que avui ens ha reunit aquí, podríem dir que la llibreria aquest mes, la llibreria gel i bull. I també fa xup-xup. Ja que venim de presentar un llibre de cuina el dissabte passat, el Cassolers de Girona, un gran èxit, per cert, de l'Abraham Simón, i com aquell que diu encara no ens hem acabat de recuperar, doncs ja hi tornem a ser una altra vegada i amb molt de gust. Avui és la Judit Pujador qui ens ve a presentar el llibre Catalunya Bull, un extraordinari recull de diferents brous que es cuinen al llarg del nostre país. Qui ens explicarà doncs aquest càlid i apetitós recorregut serà ella mateixa. Jo em limitaré a fer un petit perfil d'ella i així tots podrem conèixer una mica més qui ens acompanya i també mai està de més per allò que en diuen del protocol, no? Bé, doncs. La Judit Pujador i Puigdomènech és llicenciada en Història per la Universitat de Barcelona, ha publicat diversos llibres sobre els refugis antiaeris construïts durant la Guerra Civil i el llibre 79 cases, petita crònica de Gualta. Un petit homenatge al poble on viu des de l'any 2004. Va guanyar el Premi Pere IV en Planeta ESO, escrit amb Empar Fernández, i ha publicat les novel·les Dones absents, El límit de Rocher i Les edats perdudes, que va ser finalista del Premi Llibreter l'any 2009. Ha escrit també llibres sobre cultura popular, com Nit de Reis, Les cavalcades de Barcelona, i obres periodístiques com 25 cementiris i 2 tombes de les comarques gironines, que va tenir molta repercussió, encara en té. Col·labora en diversos mitjans, com el Diari de Girona, Descobrir Catalunya i la Revista de Girona, i el 2010 va fundar Edicions Sillà amb Xavier Cortadelles, en el qual ha col·laborat en algun dels llibres que han editat, i aquest, del que tot seguit ens en parlarà, no és que hi hagi col·laborat, sinó que podríem dir que l'ha parit directament, per dir-ho d'alguna manera. Doncs res, Judit, molt benvinguda, moltíssimes gràcies per ser aquí, i quan vulguis estem tots a punt per començar a ensalivrar. Doncs jo el primer volia sobretot agrair a en Fèlix i a l'Assumpció que ens coneixíem pel Facebook, no ens havíem vist mai en persona, però les coses virtuals a vegades s'acaben concretant i acaben realitzant-se, per tant avui ens coneixem. Ells són els que han organitzat aquest acte, però els contactem moltes vegades a la llibreria Geli per acollir-lo. I bé, sí, dins d'aquesta editorial de Sidillà tenim una col·lecció que es diu Que viures. Hem editat 2 llibres, aquest el recull, que us recomano molt perquè està molt ben escrit, a més d'en Jordi Bonet Coll, i aquest sobre els embotits. O sigui, una mica el que intentem és, a partir d'un producte alimentari, d'un que viure, doncs recuperar el que hi ha darrere d'aquest producte. És a dir, expliquem com fer-lo, però també expliquem qui el feia, com el feia, per què, des de quan. Llavors en aquest recuperem la tradició de les dones recuiteres de les Gavarres, que gràcies al recull tenien uns calarons per gastar-se en els seus capricis, i en aquest altre una mica també recuperem i reivindiquem el que és la tradició de la matança del porc a casa nostra, que els darrers anys molta gent ha deixat de fer perquè va començar a córrer aquesta cosa que estava prohibit matar a casa, etc., que de fet no està prohibit sempre i quan sigui per consum personal, però això ha fet que molts pagesos se sentissin una mica com atabalats amb aquest tema. Llavors una mica tenim aquesta intenció de recuperar aquestes tradicions. Llavors un dia se'm va acudir fer un llibre de sopes, però si mireu els catàlegs editorials dels llibres de sopes n'hi ha moltíssims i molt bons. En canvi el que lligava molt amb aquesta col·lecció era parlar de sopes que no són una sopa d'un restaurant o d'una casa, sinó són unes sopes que es fan a pobles i es fan un dia de l'any i es fan col·lectivament i a més es mengen al carrer. Llavors, allò que passa quan se t'acut un tema, que arribes a casa i entres a Google i comences a buscar, a veure què hi ha, què no hi ha, i vaig veure que d'aquest tema no hi havia cap llibre, i en canvi vaig començar a veure també que hi havia moltíssimes sopes populars. O sigui, jo coneixia les que han quedat més a prop, la de Verges, per exemple, la de Vidreres, que són les que més normalment veiem a la tele, etc. Però, ostres, em vaig començar a fer mal, vaig haver de fer un Excel perquè em sortien de tot arreu sopes, vaig quedar parada. Llavors vaig pensar, bé, començaré a trucar als ajuntaments i que em diguin amb qui puc parlar. Llavors la idea una mica era aquesta, era trucar, parlar amb la persona i que m'expliqués què hi havia al darrere d'aquesta escudella. Llavors em va començar a sortir un cuiner que en sortia molt recurrentment a darrere de molts de pobles, que era en Pep Salsetes, no sé si el coneixeu. En Pep Salsetes és del Vallès, de fet és de Barcelona però viu al Vallès,
I ell és molt potenciador de les festes populars, a més de cuiner és també un activista cultural. I ell va escampar aquesta tradició per molts de pobles, sobretot del Vallès. Llavors el vaig trucar, vaig quedar un dia a casa seu, que viu en un mas, a l'Ametlla, i vaig veure que em va explicar que ell també havia volgut fer aquest llibre, i com que dedica més temps a la cuina que a escriure, doncs no l'havia pogut acabar de fer. Però de fet ja havia començat a fer recerca, tenia moltes fitxes que havia anat emplenant de diferents pobles. És un dels organitzadors de la trobada de Calderers, que aquest any s'ha fet a Verges, precisament. I, clar, això que un vol fer un llibre i el fa un altre, segons com és un problema, Això, si passa a la universitat, no sé com hauria sortit. Però en Pep Sensates va ser molt i molt generós, em va passar tot el material que tenia, el títol és d'ell, jo crec que el títol és bo i el títol és d'ell, i bé, m'ha ajudat molt, per tant he d'agrair-li també aquesta col·laboració, a més ha escrit el pròleg, que està molt bé. Bé, doncs parlem una mica d'aquestes sopes concretes, no? Clar, aquest és un llibre de gastronomia, però sobretot també és un llibre de cultura popular, és a dir, la gent que fa aquestes sopes ara reivindica que d'alguna manera la Generalitat els reconegui com a patrimoni immaterial, aquestes coses que ara d'alguna manera protegeixen unes festes, no? És patrimoni immaterial, tot i que les sopes són molt contundents, no són gaire immaterials, són bastant materials. Doncs la majoria d'aquestes sopes es van començar a fer, tenen una tradició molt i molt antiga. Aquí, per exemple, a Girona tenim la sopa, no? La sopa, de fet, és hereva d'aquestes sopes de pobres que s'havien fet en temps medieval i que donaven als convents o als monestirs a la gent que ho necessitava. I darrere de la majoria d'aquestes sopes que es fan per Carnaval hi ha aquesta tradició. O sigui, tots tenen una llegenda que explica que per Carnaval o per Sant Antoni, en alguns casos són per Sant Antoni, doncs els rics del poble, els senyors feudals, les cases més poderoses, un dia a l'any homenatjaven a la gent pobra fent un àpat untuós en l'espai públic, no? Al carrer. Aquestes llegendes, clar, tot això s'explica que passava a l'edat mitjana i que s'havia mantingut des de llavors. Clar, això és molt difícil de documentar perquè són coses molt quotidianes i normalment això no s'apunta a cap paper. És a dir, no hi ha gaire documentació escrita que diguis sí, a l'edat mitjana ja es feia. No, però tots els pobles diuen que sempre s'ha fet, de pares a fills, etc. Llavors sí que hi ha alguns pobles que han tingut sort i han trobat documentació i es pot remuntar fins al segle XVIII, més o menys. Per exemple, el més antic és Campmany, aquí a l'Alt Empordà, on hi ha un document de 1763 segons el qual l'Ajuntament lloga una carnisseria a un carnisser del Rosselló, que s'estableix a Campmany, i en aquest document ja s'estableix que ha de tenir obert la carnisseria els dies festius i també el dia de Carnaval, que és quan es fa l'escudella. I hi ha un altre cas bastant divertit, que això és a Sant Feliu de Codines, on va venir un castellà que es va establir a Barcelona, que es deia Francisco de Zamora, que, clar, evidentment, un castellà al segle XVIII a Barcelona, o era militar o era jutge, aquest era magistrat, no? I ell va fer un viatge per Catalunya preguntant coses, agafant informació, no sé si era una mica espia també, però va deixar un llibre escrit que té molta gràcia ara, que es diu Diarios de los viajes hechos en Catalunya. I aquest explica que, diu, los naturales de Sant Feliu de Codines, diu, son gente alegre y muy civil, concurrentes a la iglesia y muy limosneros. Diu, el día 3 de Carnestolendas dan una comida a los pobres a la que de ordinario concurren más de 1000 personas. O sigui, i això ho escrivia el dia 21 de febrer de 1789, l'any de la Revolució Francesa. Doncs en aquest moment ja sabem que com a mínim a molts de pobles es feia. Però això va arribar un moment, a principis del segle XX, que va començar a grinyolar una mica, perquè aquesta idea de caritat feia com mal a la vista, no? Clar, us heu d'imaginar, doncs, tota una plaça de poble, plena de pobres, i en una punta hi havia uns senyors molt ben vestits, que podia ser l'alcalde, podia ser el bisbe, podien ser els homes i les dones de casa bona, que servien la sopa en aquells desgraciats. I això va començar, el punt de vista que teníem va començar a canviar a principis del segle XX, on la caritat es va voler canviar ja per la solidaritat. Hi havia un canvi de concepte, no? Llavors, què va passar? Doncs ho explica molt bé en Josep Malàs de Granollers, quan diu, la gent tenia al cap les sopes que donaven els pobres als monestirs. Diu, si feies la sopa,
volia dir que tenies mala consciència. I si l'anaves a menjar volia dir que eres pobre, per tant això no tenia sortida, era impossible, no? Llavors va passar que a les ciutats va desaparèixer. Paulatinament a les ciutats grans va desaparèixer, mentre que els pobles es van mantenir. I va passar de ser la sopa dels pobres a ser la sopa dels pobles. Llavors, clar, els pobles què passa? Que rics i pobres es troben constantment, no són mons que viuen a part, sinó que conviuen normalment, no? I en els pobles es va mantenir. Clar, aquí, ara, en aquests moments, clar, durant la Guerra Civil sí que es van perdre totes les sopes, no, aquells 3 anys no se'n van fer. Però tot just acabada, la Guerra Civil es van recuperar molts llocs. Clar, Franco va prohibir els carnavals, per tant, no tot arreu es va poder seguir fent igual. Llavors, en alguns pobles es va recuperar després de la mort de Franco, el 75, 76, 77. Però tots tenen aquesta consciència que abans ja ho havien fet, no? Llavors, al darrere d'aquestes sopes hi ha algunes, hi ha cuiners. Hi ha cuiners de renom, per exemple, doncs hi ha un cuiner de Cardedeu, que si heu passat per Cardedeu la carretera veureu que hi ha un restaurant que es diu Xurín. Doncs aquest home ho fa a Cardedeu des de fa molts anys. A Berga, per exemple, hi ha un altre cuiner que es diu Márquez, que aquest va recuperar la sopa de blat de moro escairat, i a més es va inventar una pel·lícula perquè va dir que, com que l'escudella de blat de moro escairat és com una escudella de crispetes, perquè és molt curiosa, queda tota crispetes allà dins, no? Doncs ella es va inventar que era la sopa de la pau, i com que quan ho va començar a fer era quan començava la Guerra del Golf, que ha tingut diverses segones i terceres parts, no? Doncs ell va envasar aquesta escudella al buit i la va enviar als primers manataris de tot el món, a Thatcher, a Reagan, al papa, al rei, a tothom, reclamant-nos que el que no podien resoldre, diguem, parlant, que ho resolguessin al costat d'una taula i que, sisplau, fessin el favor d'aturar aquella guerra, no? De fet, això no va servir de res, com ja sabem, però com a mínim ara sí que el blat de moro escairat no s'ha perdut. I ara al Berguedà tothom per Nadal fa blat de moro escairat. Hi ha altres cuiners, per exemple, a Caldes de Montbui, en Jordi i en Josep Bufí fan una escudella per Nadal, que aquesta és una mica més publicitària que no pas sopa del poble. O sigui, fan una fira i l'Ajuntament fa una sopa per una mica donar-li fons a l'activitat de la cuina, no? Doncs ells fan servir aigua termal a Caldes de Montbui, perquè un dels problemes de fer aquesta sopa, ara us ho explicaré, és com fas arrencar el bull tants litres d'aigua, no? Doncs com que ells tenen la font del Lleó aquella, que surt l'aigua a 71 graus, això ja ho tenen molt abans. A Caldes, de fet, la gent feia servir aquesta aigua per moltes coses, per fer sabó, per estovar el vímet, per fer artesania, cistells, el que sigui. Doncs diuen que si menges molt sovint un menjar fet amb aquesta aigua, les dents es tornen negres. No sé si és una llegenda perquè la gent no faci cua o què, però de fet això és el que diuen. Ara mateix, aquestes escudelles populars són tan transversals com l'independentisme, perquè hi ha des del Círcul Catòlic de Badalona fins a l'Estel Roig de Tarragona, és a dir, moltíssima gent fa escudelles populars, moltíssima. A més, ara hem decidit que hem pogut triar en aquest cas i han decidit que l'escudella i la candolla són els favorits dels catalans. Cosa que està molt bé perquè en Josep Pla als anys 60 deia que l'escudella s'estava perdent, que estava deixant de fer. Com a mínim això està bé, no? Hi ha algunes confraries darrere d'aquestes escudelles. La majoria de vegades els cuiners són homes, s'ha de dir. Però també són homes que diuen que no en cuinen res més, o sigui que l'únic que saben fer és escudella. Vull dir, tampoc ens fem gaires il·lusions, Llavors deia que la majoria es fan per Carnaval, el dimarts de Carnaval, algunes les fan el dissabte o el diumenge perquè pugui venir tothom, sobretot els pobles del Pallars. Ara veureu, hem fet un mapa per qui li agradi fer turisme gastronòmic, que ja veieu que n'hi ha per tot el país, d'escudelles. L'únic problema és que al mateix dia n'hi ha moltes, és a dir, que hi ha dies que només en podria menjar una. Però ja veieu que des de la Sénia fins a aquesta d'aquí dalt, que és el Barcarès, doncs es fan escudelles per tot arreu. I a més són totes molt i molt diferents. Barcarès és França? Sí, oficialment sí. De fet, l'ullada és el plat nacional de la Catalunya Nord. I n'hi ha una que es fa a Sant Joan Pla de Cos, que és molt a prop de Ceret,
que la fan a la tardor, és una de les primeres, i en aquesta fan la nit de la cançó catalana, de la cultura catalana. És una associació que reivindica les festes de la cultura catalana. I la fan el 15 d'octubre, llavors conviden, ells diuen, bueno, convidem a... parlen català, perquè jo he parlat i parlen català perfectament, com nosaltres, Diu, convidem una orquestra internacional d'aquestes, que vol dir la Palavella o la Principal de la Bisbal, i fan un acte que es reuneixen amb 400 o 500 persones, fan el concert, al mig fan una aturada, mengen 5 perols d'escudella i després fan una altra sessió de concert. És a dir, forma part d'una festa de celebració de la seva catalanitat. I en el cas del Barcarès fan una bullinada que és de peix. Tradicionalment era d'angules, però ara fan una mica de tot perquè les angules van una mica de baixa. Aquestes escudelles, ara la majoria les fan comissions de gent del poble, o sigui, els veïns del poble, hi ha una sèrie de gent que cada any es reuneixen i sovint perquè ho han heredat dels pares i dels avis, i uns dies abans ja comencen a preparar-ho tot. Els ingredients sovint es fan encara amb recapte, és a dir, van a buscar per cada casa, que això era la tradició, van a buscar cada casa, com que això es feia després de la matança, qui més qui menys tenia a casa el que havia tret del porc, no? El que passa és que el que anava passant és que aquestes escudelles s'han fet molt, han crescut molt, sovint més que els pobles, vull dir, ara en Pep Salseta es diu que hi ha unes 100.000 persones que cada any sortim a menjar escudella d'aquesta carrer. Al créixer tant, en molts casos han hagut de deixar de recollir productes o aliments i recapten diners per poder pagar. Hi ha algunes que costen 8.000 i 6.000 euros, no estem parlant de pocs diners. Bé, doncs el fet aquest de recaptar es diu de moltes maneres. La passa, la passada, l'ali-lali, diuen de moltes maneres. Però sempre és el mateix. Abans era un carro, anaven amb música, molts disfressats, perquè estem parlant d'abans de Carnaval. Llavors passaven per cada carrer i anaven recollint. També les calderes es recollien. Encara ara, si aneu a Verges, les calderes són dels veïns. Els perols són de cada veí els deixa. Llavors també els marquen de diferent manera perquè, clar, després no et facis un embolic a l'hora de tornar-les, no? Cada casa té el seu perol. Llavors a vegades li fan una anelleta o li fan una marqueta per poder-lo tornar. També hi ha comissions que van a recollir la llenya, o sigui, és que això és una festa que els ocupa bastants dies, I generalment a cada una d'aquestes fases aprofiten a menjar, fan alguna celebració més, vull dir que el tema taula també hi és molt present. Doncs a vegades diuen, no, ens ajuntem i estacem un camí. Tenim un camí que s'ha perdut, l'estacem i amb aquesta llenya després aprofitem a fer el foc. Tot i que s'ha de dir que cada vegada l'alumini i el gas van. A l'hora de repartir-les també és molt diferent, depèn dels llocs. Normalment, si els homes cuinen, les dones són les que reparteixen. A Sant Pere de Riudebitlles, que és allà, és per sota per Igualada, tenien abans de la guerra, com que era això tan classista de rics i pobres, expliquen que les noies de casa bona es posaven unes faldilletes amb unes blondes blanques molt bufones i tots els pobres s'asseien allà en una taula. I com que a més de la sopa els donaven vi, havien fet un porró amb el coll llarg, de tal manera que la dona es posava així i li donava, bueno, no t'ha fet servir de pobre, li donava així amb el porró, però que el pobre no pogués tocar el porró en cap moment, saps? Vull dir, per això va arribar un moment que feia tant de... Bueno, pel que fa a les receptes tothom explica que són les que han passat els padrins, de pares a fills. O sigui, de fet són les millors escudelles, les més provades, les més menjades també, i amb el temps el que sí que ha anat canviant és que com que ara ens fem analítiques i ens surt el colesterol, en general han baixat una mica el greix, perquè abans de greix n'hi havia molt més del que hi ha ara. Però quan preguntes, i com són aquestes escudelles? Tothom diu el mateix, diu que si esperes que es refredi, si gires l'olla no cau. O sigui, que Déu-n'hi-do la contundència de la qüestió, no? Llavors aquestes s'han anat, clar, és el que us deia, ara hi va tanta gent que ja no es poden refiar del recapte. Perquè, clar, posar-se d'acord que tots els fideus siguin del mateix gruix o que tots els fesols siguin iguals, això és gairebé impossible. I a més també el que passava és que potser tothom donava os de pernil i ningú donava col,
saps? Llavors, clar, ara això, si són 100 o 200, encara ho poden arreglar. Però si et trobes en una festa que hi venen 8.000 persones, no és possible, no? Llavors, hi ha algunes d'aquestes... Clar, jo al principi vaig pensar, ostres, un llibre d'escudelles seran totes iguals, no? Doncs no, són totalment diferents unes de les altres. Hi ha algunes que tenen alguns ingredients que està bé explicar-los. Per exemple, el sagí, que és... El sagí s'ha perdut molt. En Pep Salseta es diu que és l'ave crem d'abans, no? El sagí és aquest greix una mica ranci que es pasta amb farina i que dona un sabor. Tothom que menja escudella amb sagí diu que és el gust de l'escudella d'abans, no? De l'escudella de pagès. Clar, hem de tenir en compte que abans a pagès es menjava cada dia sopa. I de fet tots sopem, és a dir, sopem, a la nit sopem, això ve de la sopa. I la sopa és una paraula d'origen germànic que vol dir pa sopat amb brou. O sigui que és això. Vull dir, abans era ben bé el plat de cada dia, no? D'altres ingredients curiosos és aquest, el que us explicava del blat de moro escairat, que era un blat de moro que es fa al Berguedà, que ells diuen que no es fa enlloc més, però no ho sé, I que té molta energia i és barat. Llavors, clar, té tots els ingredients per triomfar. O sigui que al segle XVIII i al segle XIX es menjava blat de moro escairat a tot arreu i ara doncs s'ha pogut tornar a recuperar. Després les escudelles de festa, clar, han de tenir els 4 evangelistes, això en Jaume Fabra ho explica molt bé, no? Ha de tenir la carn de xai, de vedella, de porc i de gallina, no? Serien els 4 evangelistes. Per exemple, n'hi ha algunes que no porten gens de verdura, el Castellterçol la fan sense verdura, i en canvi hi ha d'altres que només són verdura. Per exemple, aquí a Mieres fan unes escudelles populars per la Fira de l'Intercanvi, que ha sigut ara fa poc. I aquesta escudella, a més, té una característica, un ingredient diferent, que són pedres, porten pedres. O sigui, 2 d'aquestes sopes comencen amb una pedra. I això direu, per què una pedra? Doncs perquè volen ser un homenatge a un conte que va escriure en Xesco Boix, que va morir fa anys, que explicava justament la sopa de pedres. I la sopa de pedres és una mica l'esperit de totes aquestes sopes. O sigui, ell explicava que després d'una guerra un soldat arribava en un poble desnerit, mort de gana, llavors començava a picar a les portes de les cases, sisplau, que em podeu donar alguna cosa? Tothom li deia, però on vas, boig, si no tenim res, no? Llavors va anar a diferents cases, tothom li deia que no tenia res. I es va seure desesperat a la plaça i es va posar a plorar. Llavors va venir un nen i li va preguntar, què et passa? I va dir, mira, és que voldria fer una sopa, però no tinc llenya i no tinc perol. I llavors li va dir, ja te'n porto un. Llavors va començar a venir mainada, clar, al veure que estaven fent alguna cosa diferent, va començar a venir nens. Llavors ell va dir, home, doncs li posarem una pedra i ja veuràs quina sopa més bona. Vam posar una pedra, llavors quan ja portava una estona bullint, ell va dir, home, amb un xic de sal quedaria molt més bo. I una nena va dir, ai, jo a casa tinc sal, i va anar a buscar sal. Llavors va dir, home, però si ara li poséssim una mica de pastanaga, acabaria de donar-li el gruix. I un nen va dir, ai, jo vaig a l'hort que tinc unes pastanagues. I així van anar afegint ingredients fins que van aconseguir fer una bona escudella i tot el poble va poder-ne menjar. Llavors aquest és una mica el conte de la sopa de pedres en Xesco Boix, i per això algunes sopes porten pedres, no? En homenatge a ell. Després, altres ingredients divertits. A Rialp, que és allà al Pallars, quan comencen a fer l'escudella, a Rialp es va perdre perquè van tancar moltes cases. Però ara el poble ha anat recuperant i la tornen a fer. I quan es posen allà a cuinar, sempre van passant els veïns i van preguntant, què, ja ho has posat, ja ho has posat? Sí. Continuen, clar, això dura moltes hores, Passa un altre i què, ja ho has posat? Sí. I dic, bueno, però què és el que he posat, no? Doncs hi posen ferradures. Cada olla, cada caldera té una ferradura. I això és que diuen és una tradició. I llavors diuen que la ferradura fa que la sopa no faci aquell verdet, aquella escuma que fa sobre vegades. També diuen que queda molt més bona amb la ferradura. També diuen que amb la ferradura porta sort. En fi, tot això ja entra en el món de les manies, no? Les tradicions, no? Que les tradicions, a mi m'agrada molt com explica què és una tradició un autor americà que es diu Neil Postman, que és molt divertit com explica, i diu que la seva dona quan feia el tall rodó sempre tallava les puntes, i llavors li preguntava, bueno, i per què talles les puntes del tall rodó, si també és carn? I la dona li va dir, bueno, és que així queda molt més bo perquè penetra més el suc, i a més la meva mare sempre ho ha fet així. Llavors va anar a preguntar a la sogra, escolta,
per què talles les puntes del tall rodó, no? I home, diu, és que queda molt més bo, queda més embogit, i diu, i a més la meva mare sempre ho ha fet així. Total, que m'anà a preguntar l'àvia, bueno, i per què talles les puntes del tall rodó? Perquè no ho entenc, no? I diu, home, diu, és que tinc aquesta olla i no m'hi cabia. Moltes tradicions comencen així, no? Pràctic. Sí, és com funcionem. Bueno, hi ha alguns altres ingredients que tenen gràcia. Per exemple, a Isona fan en lloc de sopa de pobres diuen la guixa. I la guixa és un producte, és un llegum que ja no ningú planta. O sigui, era un llegum que té molta proteïna i en èpoques de misèria es plantava molt perquè anava molt bé. Però el que ha passat que està relacionat amb una malaltia i llavors s'ha deixat de plantar. Llavors ara és com un queixal, té la forma com si fos un queixal. I llavors ara ells continuen fent la guixa però en realitat hi posen fesols, vull dir, ho han hagut de canviar. Després, bueno, hi ha algunes... L'element estrella és la botifarra negra, tothom vol veure unes rodelles de botifarra negra a sobre perquè tenen com un ganxo especial, no? Parlem de pilotes, totes porten pilotes, algunes porten un sofregit fet, algunes porten sofregit, sobretot a l'Empordà fan un sofregit així amb costelló, amb salsitxa, amb ceba, amb tomata, no? Hi ha uns que fan sofregit d'all i safrà, que és una cosa que no he vist mai, però n'hi ha alguns que ho fan. Totes porten llegums, siguin fesols... Safrà? No deu ser de pobres. No. O potser es guanyaven la vida fent safrà, que abans en plantàvem i ara s'ha perdut, però bueno, ara s'està recuperant una mica. Però la majoria són escudelles que es feien amb el que hi havia a cada moment a l'hort. A Tarragona en tenen una que es diu el xarró, que porta faves i pèsols, per exemple. Al Vallès fan la catxaruta, que és una altra d'aquestes escudelles de pagès. Totes porten arròs i fideus. Què més? Algunes porten picada. Fins i tot a Altafulla en fan una que li afegeixen romesco, com que ells per allà baix fan el romesco. Vull dir que són molt i molt diferents. Bé, jo, no sé, ara si voleu fer alguna pregunta jo ja aniré acabant. El que sí que, bueno, hem ordenat el llibre una mica pels cicles, no? Perquè comencem amb les que són de la tardor, aquestes que us deia de la Catalunya Nord. Després les nadalenques són bastant recents, són molt més noves que no pas les de Carnaval. O sigui, les tradicionals de debò són les de Carnaval. Llavors hi ha hagut alguns pobles que han decidit això que us deia, fer una sopa per fer coincidir amb una fira. A les Franqueses, per exemple, fan una sopa solidària, coincideix amb la Marató de TV3, recapten fons i llavors això s'afegeix a la Marató. És a dir, que aquí darrere d'aquestes de Nadal sovint hi ha aquesta cosa de recuperació, de celebrar fires i coses d'aquestes relacionades amb el Nadal. Continuem amb Sant Antoni, a Sant Antoni la fan a Andorra i la fan a la Seu d'Urgell, la confraria de Sant Antoni també en fan una, i després ja ve tot el gruix de les de Carnaval. I acabem amb aquesta del Barcarès, que es fa el mes de maig, i a la Sénia fan el recapte també pel mes de maig. Després ja suposo que fa massa calor per menjar escudella. D'alguna manera que hem volgut fer amb aquest llibre ha sigut contribuir a donar a conèixer aquestes festes, a més de les receptes. Algunes receptes veureu que necessiten calculadora, perquè estan fetes per 6.000 persones. Bueno, si sou molts de família no ho sé, però en principi cal calculadora. I una mica també perquè pensem que, en fi, que els catalans hem arribat aquí perquè tenim totes aquestes tradicions, no només les escudelles, tenim la literatura, tenim els castellers, tenim els balls de bastons, vull dir, a nosaltres ens sembla que aquestes són les tradicions que han cohesionat el país i que fa que siguem ara mateix on som, esperant arribar una mica més enllà, però de moment ja som aquí. I per descomptar que alguna d'aquestes escudelles, les més històriques, permetrien fer una recerca molt més profunda i esperem que algun dia algú ho faci, però de moment, com a mínim, reivindiquem aquesta tradició. I jo per la part meva, doncs ja està. Molt bé, moltes gràcies. Em sembla que ara ens convidaran a un tastet. Sí, ho estan preparant. De brou, que sí? A mi m'agradaria fer una mica de qüestions i així. Una ja l'has contestada, perquè vull
jo volia preguntar que tots aquests brous es concentren molt en un temps determinat, el mes d'agost és complicat, però ja has dit que ho havies partit del llibre fins i tot en cicles, tardor, carnestoltes, més apartat d'hivern, i llavors una de les altres qüestions era, en el llibre, a més de la recepta, hi ha alguna part de tot aquest treball d'investigació, aquest tastet d'història, aquesta cosa que l'embolcalla, en el llibre hi és? Sí. De cada poble hem explicat tota la informació que hem trobat històrica i més l'actual, és a dir, ara mateix qui ho fa, com ho fan, com s'organitzen, i després també hi ha algunes curiositats més pràctiques de quan fas l'escudella, no? Per exemple, per evitar que la botifarra s'esparraqui, hi ha diferents maneres. Una és assecar-les, les tens 15 dies o un mes assecant-les. Llavors, en certes al Pallars en diuen saumanyes. Quan aquestes botifarres saumanyes fa que al ser més fortes no es trenquin. O posar-les a l'últim moment, clar, això és el més fàcil, posar-les a l'últim moment. També expliquem com es pot salar la carn, la pots comprar salada, però també expliquem com la pots salar. També expliquem, per exemple, clar, tu tires la pilota, i la pilota quan la tires a l'olla, se'n va avall, no? Quan torna a pujar ja està cuita, ja la podem treure. Clar, aquí ho tenen tot molt estudiat per... Clar, hem de pensar que són escuderes que generalment es fan a primera hora del matí i que s'estan tot 5 o 6 o 7 hores, I a més ho fan quan fa molt de fred, en ple hivern. Vull dir que són gent amb molta... Tot això ho expliquem, La gent amb qui hem parlat, en fi, totes... Per tant, hem de tenir en compte que no és només un llibre de receptes, sinó que és un tastet d'història, tastet de tradició del país. Llavors una cosa que m'he apuntat, que te l'he robat de per aquí, és mirant fent el xafarder, que m'ha fet molta gràcia el del blat de moro escairat. I he vist que volia dir sense pellofa. Sí, o sigui, escairar és el mateix quan, per exemple, quan fem castanyes que les tallem, és això mateix que fan amb el blat de moro. Llavors això era tradició que al segle XVIII les dones de pagès es posaven davant, seien a l'escó, davant la llar de foc, amb aquella escalforeta, tenien una plaçadeta aquí i anaven fent així. I així les anaven fregant, i per dir que queia la pellofa, i llavors ja podien, ho posaven en remull, i aquest, clar, és que, ara no sé si trobaré la plana, però és que realment és com si et mengessis una sopa de crispetes, És blanca. Veus? Sí. És curiosa aquesta.